Así comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials i el d'esta setmana també ho serà perquè, com recordareu, vam deixar a mitges la setmana anterior l'entrevista amb Eduard Mira. Esta setmana reprenem el fil de les reflexions de la setmana anterior on parlàvem de la seva última novel·la, El tinent anglès, i també parlarem d'algunes de les seues obres o fins i tot de la seva trajectòria en les dècades anteriors. En italià. No, sóc un leprós. Vostè és un leprós, diguem, per allò que deia el llibre de D'Impurenatione. Exactament quina era la tesi, la seva tesi en el llibre, d'allò que es conegui com a tercera via, exactament què és el que demanava el senyor Eduard Mira en este llibre que ja té més de 30 anys? Bueno, jugaven, diguem, a assumir tots els nostres passats, per exemple, els, diguem, blaveros, o espanyols sobretot, espanyolistes, no acceptaven la nostra, el nostre passat o, diguem, o substrat català. I els catalanistes, diguem, no acceptaven el substrat o el que siga castellà. Tots dos, a tu te pot agradar més un o un altre, diguem, però són com irreductibles, diguem, impossible de posar junts. I el nostre era, en aquest llibre concretament, era jugar a el que els catalans diuen la puta i la Ramoneta, que és aprofitar aquesta situació. Ara no pensaria igual, perquè diguem, hem viscut no sé quants anys, diguem, regits des de Madrid, i no mos ha anat massa bé. O sigui, diguem, el frenar constantment Glòries d'Espanya, aquesta duta que no tinguem tren d'alta velocitat per la costa, com reclamava la Unió Europea fins al 92, o sigui, a seguir la Via Augusta, hem pagat caríssim, diguem, el caure en braços de Madrid. I la gent no s'adona que els lleis no se fan a Barcelona, sinó a Madrid. Bueno, pues, ho han pagat cal. Nosaltres van intentar, diguem, una tercera via, encara que aquest apel·latiu no és nostre, i era jugar al poder Ramoneta. Jo vaig aprofitar el que tinc de català per especular davant Madrid, que me faré català. I per especular davant Barcelona. Me porta vostè el tren fins a Vinaròs on faré castellà. Tot això queda bé a nivell teòric, la realitat és distinta. Però diguem, no han sabut aprofitar la nostra situació fronterera, tant físicament com ser la tercera ciutat de les Espanyes, com poder capgirar la balança de poders. O sigui, allí, la batalla de València, jo he de dir que els espanyolistes van jugar molt millor la partida. Mentre que aquí fent expressions de fe abrandada, els altres, diguem, van exportar a València Abril Martorell, a la Consuelo Reina i algun més. I estos tios van jugar millor la partida. I la va jugar fatal la partida el nacionalisme, diguem, fusterià. Ara estan fent tot molt millor, a través de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, etc. Perquè, diguem, tu no pots clavar-te sistemàticament contra el València Club de Futbol o contra el Llevant o contra les Falles i tal, perquè t'alienaràs al teu poble. O parlar com si fórem de l'Empordà. O sigui, nosaltres som meridionals, vulguis que no. Tot i que som part del mateix domini lingüístic, en canvi la llengua o la parla, com vulguis dir-lo, aquí és la valenciana, en variacions també des del Maestrat fins al Pinós, i la llengua és ixa, que participa, diguem, amb la d'altres. I, bueno, i en la novel·lística jo intento fer el mateix. Jo sempre, esta és una miqueta més valenciana de llengua que obres anteriors, perquè ja passa entre el segle XVI i XVIII i parla en primera persona, el personatge. I aquí, com saps, s'utilitza molt més els demostratius simples que els compostos, este que aquest. Jo sempre ampli la nostra reflexió verbal perquè primer és més bonica que la barcelonina i és més acostada als clàssics.
Això de dir, digui-li que vingui, que piqui quan pugui, quan sigui, és horrible. A banda és de pitarra, és una cosa de llengua castissa barcelonina de fa 4 dies. És com si aquí parlàvem com Bernat i Valdoví. Entonces, tot i reconèixer, diguem, els nostres lligams tant històrics, o sigui, no oblidem que Ausiàs Marc és de la família dels senyors de Gran Prunyà, tant com físics, com econòmics. O sigui, el nostre interès principal, diguem, és arribar a Barcelona, però més que arribar a Portbou i connectar amb la xarxa europea de transport. Això és el que jo escric principalment mentre donava classe al Col·legi d'Europa, és el que em dedicava a teoritzar, diguem, abans de que ho diguin. És que ho diu tot el món, tio, però tot això que estic jo dient jo és del 89. Les teories de l'Europa de les ciutats i dels camins ve a partir d'un llibre d'un tal Brunet, un professor de Montpellier, que es diu Les villes européennes, les ciutats europees. O sigui, que hi ha sistemes de ciutats que creen conjunts urbans i de comunicacions. Això estava plenament teoritzat. I els únics que se dediquen a tractar aquest tema aquí és la Universitat d'Alacant, la meva persona, també la de Rafa Niñoles, la Universitat de Montpellier i alguns freelancers de per allí. Però la Universitat de València estava encara en qui som, on anem, on anirem, de què pasta estem fets. I, bueno, les coses al final arriben, però no estaria mal que haguessin arribat en el seu temps. Dins de les crítiques que se va fer a De Impugnatione també n'hi havia la de que era una, diguem, una aposta molt de dretes. Exactament què n'hi ha de dretes en això de voler al millor jugar, fer un poc com el personatge del seu llibre, jugar a dos cares? A la puta de la Ramoneta. Home, diguem, a mi se me pot tildar de ser una miqueta àcrata, però de dretes poques voltes. Si com dretes penses en una dreta arnada o impossible, clarament feixista, com és el cas de Fernández Ordóñez o de tota esta parentela. Indudablement, a mi és que m'agrada la tradició portada a l'època moderna. Diguem, no és casual que jo escriva novel·la històrica i que digui la importància que té, per exemple, l'heràldica, que a través de l'heràldica ha sigut possible el saber qui era l'autor del Curial de Güelfa. O sigui, diguem, mentre la nostra historiografia continua sent economicista, primer la farem avorridíssima per als nostres alumnes, si parlem només de preus del blat i salaris. En canvi, una historiografia basada en coses tangibles i boniques funcionarà molt millor. I jo crec que és perfectament compatible el ser socialment o econòmicament d'esquerres o de dretes i ser conservacionista. És allò que dia, diguem, que els anglesos han tingut èpoques de dretes i d'esquerres, diguem, però les dues torres de Westminster són gòtiques, diguem. També hi ha algunes coses que jo recomanaria, sobretot els nostres arquitectes, que són tan rupturistes i fan coses al·lucinants. Jo vaig donar classe al últim curs d'arquitectura en la Universitat de Barcelona. I vaig acabar tenim els pobles més lletjos d'Europa, en diferència. I tot això ho ha assignat algun arquitecte. Ells te diran, és culpa del promotor, culpa del polític, de la gent. Tot això és cert, però el que signaren va ser ells. I quan han tingut certa llibertat, tampoc han fet meravelles, sobretot en les restauracions. A mi m'encanta, diguem, cada volta quan vaig a Anglaterra, jo vaig sovint a Anglaterra, vaig ser professor en Cambridge, diguem, i passar per davant d'això de Westminster i veure que en ple segle XVIII posen dos torres, això va fer un tal Hawksmoor, dos torres gòtiques, de tradició anglesa, quadrades i tal. I concretament a l'entrada, diguem, la tanca d'entrada del col·legi de All Souls, que és neogòtic, la tanca aquesta és totalment neogòtica. Quan jo estava a Cambridge, havia un altre college, com es deia este? Crec que també es deia King's College. Jo estava en un que es deia Gonville & Keys. En la tanca esta és tota absolutament, no solament neogòtica, sinó d'un neogòtic anglès, d'un tardogòtic com el d'Enric VIII. Això està fet, diguem, algunes d'aquestes coses, la de Oxford, està feta per Wren, el mateix arquitecte que va fer la Catedral de Londres. La Catedral de Londres va ensorrar amb el gran incendi de Londres i no havia més remei que demolir-la perquè
els carreus de pedra estaven lligats amb plom. Per tant, la catedral sencera va esclatar. No havia recuperació possible. Però, diguem, quan ell fa, diguem, l'entrada esta del, es diu la Tomb Tower del Col·legi d'All Souls, la fa en gòtic, com diguent, mira, jo sóc un bon arquitecte barroco, com vull dir, però no m'atrevisc a fer, a expressar-me tant com jo sóc davant d'esta meravella, diguem, que és l'Oxford gòtic. I això m'agradaria que això ho practicaren aquí de vegades també. Bé, deixem de costat esta reflexió sobre arquitectura. Tornem a The Impronatione. Vostè també ha parlat, no, de l'èxit que han tingut les seues reflexions, no, que al final, diguem, al final sí que ha arribat aquesta influència. Entenc que s'està referint, no, als canvis que s'han produït en el Bloc Nacionalista Valencià, sí, des de fa 15-20 anys. Però, bueno, l'èxit va ser immediat d'alguna manera. He dit que ha tingut més crítiques que cap altre llibre, començant pel temps i continuant per ara. Però es van vendre 8.000 exemplars, o sigui, immediatament. Això no havia passat en cap assaig. I després va ser, malgrat totes les crítiques, al final una part del programa de Compromís, o de, sobretot del Bloc, veu d'aquí. O sigui que sí que va tindre èxit a curt i a llarg termini. I això és més del que es pot dir generalment de la majoria dels assajos que s'han publicat. I ara, sobretot, un èxit també és la quantitat d'epígons, de persones, no vull que siguin epígons, que veguin com qui veu ahir de la Bíblia, però sí que agarrant les línies de pensament d'aquí han continuat en un camí paregut o que emana d'allà, que és el cas, que és la dita Tercera Via, que ja comença poc després de la publicació de l'Impronatione. L'any 88 ja va eixir un llibre que es deia... Document 88. Document 88, l'any 88, dos anys després, que estaven pues, Colomer, Vicent Franc, que havia tota una sèrie de persones que més o menys participaven de la mateixa sensibilitat i van publicar una altra volta a 3 i 4. O sigui, que vol dir que ja des d'un principi era com una necessitat social que algú diguera això. I es va tocar a nosaltres, probablement tenir les antenes més llargues i més preparades per a fer-ho, però estava en l'aire, això. Si no, no. Mira, una cosa que no estigui allà en l'aire no té èxit, per molt que sigues, jo què sé, Madonna cantant. I va fundar des del principi, malgrat totes les crítiques, totes les entrebancs que ha tingut. Però mira, ahí està. I encara, en veu baixeta pot ser, el Bloc o coses d'aquestes es reclamen, diguem, hereus de l'impunitat. No solament ells, també, diguem, altres partits, inclosos els de dretes, han de jugar al nacionalisme nostre, i persones com l'Aznar va tenir que pactar en el Pujol. O sigui, d'alguna manera el pacte perifèric, mira, Espanya o pacta o se'n va fer punyetes. Diguem, en la guerra de successió vaig estar a punt de dividir-se en dos estats, perquè eren dues maneres de pensar, dues maneres de ser, etc. I se pot anar encara a fer punyetes mentre tu tingues el govern de Madrid plen de Fernández Ordóñez, de Verge o de Rajoy, això no podrà fer punyetes una altra volta. O sigui, diguem, si l'estat és un estat confederal des d'un principi que torni a zero, perquè si no les esclatarà les mans, com van esclatar els Estats Units, encara que hi van guanyar els unionistes, i aquí pot ser, si portaven a la Brunete, també guanyarien els unionistes. Però el que està passant a Catalunya és prou greu per a l'Estat. Perquè van d'estar en sintonia amb coses que estan passant a Europa, també. Tret de França, que és l'apòstol de tots els tricolors en la mar i cantant la Marsellesa. Però fixa't tu que no només el Brexit separa Anglaterra, el Regne Unit d'Europa, sinó també Escòcia, Irlanda del Nord, i a veure què passarà a Gibraltar. Mentre tinguem a l'est el Margalló, que no Margalló, que això s'ha inventat, diguem, no anirem enlloc. Podem arribar, que els anglesos són molt animals, no oblidem la guerra de les Malvines, i no oblidem que van resistir els bombardejos alemanys durant un any a soles. És un poble molt dur, i que sempre que l'armada espanyola s'ha enfrontat a l'armada anglesa ha sigut un desastre. Per tant,
han de guanyar-se els gibraltarens, pensar com és, fer una miqueta d'empatia, i això ho farien millor. És del camp de Gibraltar que volen que continuï sent anglès, que els senyors de Madrid, que encara viuen, diguem, com si foren personatges de la sèrie Isabel, per cert, pèssimament documentada. Això de pensar com ells, no? Jo, també entra, ho hem comentat abans, no? Entra molt en sintonia en tot este canvi, no? El millor de la tercera via que, sí, que és com se bateja. Vostè ha parlat, no?, de l'èxit que tingueren les idees, diguem, immediatament després de l'aparició del llibre se van crear les tertúlies de l'Hotel Anglès i tot això, però diguem que a dia d'avui jo el que percep quan veig la bibliografia, el millor d'aquesta gent que d'alguna manera veu d'este llibre, és que tot el món coincideix a dir que això de la tercera via, si no és que no ha existit mai, que com a mínim ells no tenen res a veure, ells no tenen res a veure, i que la tercera via va fracassar. Sí, va fracassar, però encara ha fracassat més el catalanisme o l'espanyolisme. O sigui, els elements de la tercera... Bueno, l'espanyolisme va guanyar la partida, diguem, però com a opció sentida, diguem, l'espanyolisme va guanyar la partida, però no va guanyar els cors. Eso que ho dia això de que és un amuno, que venceréis però no convenceréis. I certament el catalanisme no ha guanyat la partida. Diguem, encara que ja no està la Consolito Reina, agarre les províncies i mos vol, i està, mos volen furtar la paella, coses d'este tipus. O sea que no ha triomfat, però sí que ha triomfat d'alguna manera políticament. O sea, els únics partits nacionalistes que queden, bueno, tots estan una miqueta tocats de nacionalisme, inclòs el PSOE, malgrat que el Ximo li faci acostat al Sanedrín del PSOE, i diguem, i rebutgen el Sánchez per dir que volia pactar en els perifèrics. Malgrat tot això, si tu escarbes fins i tot, diguem, el PP. O sigui, jo vaig fer moltes exposicions i rotllos manant el PP, i eren clarament de signe local, nacionalista, etc. Dir-li com vulguis, particularista. Però dic que això no es podia haver fet anys abans. I ja el Bloc és un clar hereu de tot això. I, bueno, doncs el partit... No sé si l'altre, fins a quin punt Iniciativa, que és un altre component de Compromís, veuen més del Bloc o de Podemos, en coses absurdes com posar faldes als semàforos i totes aquestes coses que podien estalviar-les. Pues, entonces, s'està fent-se antipàtic en aquestes coses, eh? En coses una miqueta quasi de xiste. Es converteixen en uns personatges molt fàcils de fer acudits. Però, amb tot això, jo crec que el fet que estiguem parlant d'això és que té una certa vigència. No sé si triomfarà, si funcionarà, o si el nostre poble ho voldrà. O sigui, perquè el poble està tan, ha internalitzat tant la idea d'Espanya, una, a ofrenar glòries a Espanya, i o som del PSOE, som del PP, que és difícil que canvien de paradigma, que canvien de manera de pensar, eh? Encara que, des del punt de vista econòmic i social, s'aprofite més. S'aprofita més utilitzar la seva capacitat de xantatge a Madrid, que no han sabut utilitzar-la. Som els que menys cobrem de Madrid. De Madrid, que no vol dir de Madrid, els que menys cobrem del que ja han pagat nosaltres abans. I això, diguem, només es pot fer amb una miqueta de rebuig, no només ofrenant glòries als que manen. Dins del llibre, no, una de les propostes que tinc entès que fèieu era per a solucionar el tema de la divisió de la llengua i de quina era la natura de la llengua, que en aquesta època estava molt en voga, avui en dia resulta evident que no. I una de les propostes que fèieu era precisament la creació d'una Acadèmia Valenciana de la Llengua, no? Podem dir que per ahir és una altra de les coses que... Sí, són moltes les coses que va influir i que s'han fet. No sé si nosaltres... o també el pas del temps, o sigui, diguem, però una d'elles era crear una Acadèmia de la Llengua i evitar el conflicte lingüístic, com fora. Entonces, l'Acadèmia de la Llengua, que jo crec que ha fet un bon paper, d'alguna manera, acceptem, diguem, el domini lingüístic sencer, vol dir de Salses a Guardamar, i l'Alguer inclòs, però defenem tant la convergència, que es diu amb les altres variants de la llengua, com el particularisme,
A mi em semblaria absurd parlar com un barceloní, però el que sí que faig és utilitzar, pel que fa al lèxic, tot el lèxic de l'ample domini lingüístic. Em dóna igual dir a sol post que a poqueta nit, que al tardet, que el que siga, perquè això et dona una capacitat, de, una plasticitat de llengua molt gran per a un escriptor fonamental. O la doble forma del passat simple, de subjuntiu i d'indicatiu. Jo vaig anar, jo aní. Anara, anés o anàs. Entonces, diguem, dona grans possibilitats. Jo crec que l'Acadèmia de la Llengua ha ajudat molt, encara que a molts puristes no els agrada. Ni d'un costat, uns no la veuen prou particularista i els altres no la veuen prou convergent. Però mira, són llargs. La punyeta és que tot això és part d'un llarg procés, el que diria una longue durée, que diria Brodel. Però jo, igual no estem en situacions de tindre longue durée, perquè al final perdrem els parlants. Encara, vist tu que els lectors en valencià crec que representen un 2% del país o dels lectors, no sé. A Catalunya és el 29%, que no és massa per a un país que té moltes institucions pròpies. I per el 29% al 2% encara hi ha un abisme. Aleshores, no sé com anirà la cosa. També han perdut molts parlants, és lògic per la... Això, diguem, és que han viscut els anys 60 i 70, jo estic contentíssim d'haver viscut la segona meitat del segle XX. Diguem, este segle em sembla de jot. Perquè quan jo era menut, diguem, i passejava per València, el valencià era una música present per tot arreu. I la recuperació lingüística era fàcil, era possible. Possible sense gran esforç. Perquè tots teníem una tieta o un tio o un cosí al poble, a un poble valenciano parlant. I a voltes te n'anaves de vacances o ells venien a València. El cas és que era corrent que en una taula se creuaren les dues llengües, el valencià i el castellà. Per tant, l'opció sí que és una opció ideològica. Jo en un moment vaig optar per escriure en valencià principalment, sense abandonar l'altre, com no abandono l'anglès, ni l'italià, ni el francès. Però com a principal llengua comença a usar el valencià. Però era fàcil, perquè estava, diguem, la tenies en algun racó del cervell, perquè anaves a barris com el Russafa de l'època, que era el que havia rebut la immigració camperola, o el barri comercial del centre de la ciutat, de la plaça del Collao, la plaça de la Mercè, el mercat, i era una immersió total en eixa ciutat-mercat de la seva horta, que era València. Per tant, la recuperació era fàcil. Ara ja no ho estan. Amb 2 milions no sé quants d'immigrants espanyols que hem tingut, castellans normalment, andalusos i aragonesos, que no causen cap problema, perquè els aragonesos estan avesats, estaven acostumats a viure en un estat plurinacional. No és igual en totes les incorporacions de mitjan del segle XIX. Però ara és més difícil, o sigui, perquè un xiquet pot arribar al batxillerat sense haver sentit el valencià només, o només de forma acadèmica, o la tele quan tenien tele. I per no ho tenia com una cosa viva, vivencial, eh? I mentre que a nosaltres, des de la meva edat, jo ja tinc 70 anys, quasi el valencià estava ahí a voltes com una llengua mítica. És que havíem viscut sempre a la ciutat. Jo tenia la meva família paterna, era de Monover, i la meva família materna era de Cocentaina i Alcoi. Teníem extracte la família paterna, perquè l'altra portava ja 3 o 4 generacions que només naixien de dones. Per tant, es van extingir. Però la de mon pare sí que anava per allà. I teníem una tieta, una tia, que vivia en part a casa, en part en casa d'altres... Era germana del meu iaio. I aquesta es va quedar fadrina en una grip que va haver d'endiu i se li va morir el nòvio, i es va quedar compuesta així el nòvio. Però ella era de Monover, i encara que parlava molt bé castellà, però em va transmetre, i mon pare també, expressions castisses, casolanes, diguem, sucoses. I la tia em parlava d'una sèrie de camps que diuen en Monover. Camps són com alqueries,
o caserius, les Ensebres, Chinorla, el Chinorlet, etc. Llavors jo tenia una geografia que era com Macondo, una geografia feta de noms. I com aquí la novel·la està plena de noms que a voltes no tenen raritat, o tenen una raritat que jo no conec. Llavors, diguem, un dia vas decidir agarrar un cotxe i fer un viatge solitari. Això només es pot fer en solitari, aquests viatges iniciàtics. I vaig passejar per el Vinalopó i per la zona de Monòver, etcètera, Monòver, Pinós, Petrer, per a donar-li realitat tangible a aquest món fet de paraules que tenia jo. Això és bo, això de vegades no és tan bo. A voltes és bo, diguem, el donar realitat a les coses. A voltes diuen la realitat és que és tan lletja que millor no donar-li realitat. Que és el cas d'una pel·lícula com La selva Esmeralda, que és un anglosaxó, un xiquet, que l'eduquen els indis de l'Amazones i coneix els pares, però el tio acaba anant-se amb els indis perquè veu que això del món anglo no li agrada gens. Diguem, el viatge a la realitat, la descoberta dels orígens, pot ser dolorosa a voltes, diguem, en part perquè era dolorosa en el seu moment i en part també perquè el que ha donat lloc actualment és horrible, diguem. Com dic, els nostres pobles, a mi és que m'interessa molt, m'he dedicat a això tota la vida, al funcionament dels pobles i a l'estètica de l'arquitectònica. I hòstia, és que tenim, com he dit, els pobles més lletjos d'Europa, amb gran diferència. Sempre hi ha, a la plaça d'Ajuntament de qualsevol poble hi ha un horror, que l'ha fet el cosí del pare del no sé quantos del que toca el tambor en la banda municipal. Normalment no han sigut jocs de poder com el d'ara i de diners. Ho eren, però no tant. És que la gent volia això, volia modernitat i estava encantada en un bloc horripilant que havien fet en la... Ara anem, això és modernitat. Ara no, ara és la pela pura i dura. Però, bueno, pues, el passat hi ha que recuperar-ho, diguem, selectivament i en un bon prisma. I ha de ser prou obert per a recuperar tots els passats. Alguns lletjos també, eh? Tota la memòria històrica. Bé, hi ha coses lletges que no és que tu combregues amb elles, però has de conèixer-les. Mm-hmm. Tornant a aquesta recuperació de les arrels, no? Tornem a l'ABL, al procés, sí, de creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. L'ABL es crea, si no m'equivoque jo, 98-2002, té una, sí, data de creació difusa. També suposa jo que pot ser algunes de les discussions que tindríeu al principi de la creació de la mateixa acadèmia no tindrien res a veure en les actuals. Jo no estava, eh? Jo vaig entrar tardanament. Uh-huh. Jo vaig entrar farà 5 anys o 6. Entonces, aquesta discussió sempre ha estat present. Qui som, on anem, d'on venim, etc. Entonces, han fet definicions ambigües, per exemple, la definició de la pròpia llengua, això va ser com un encaix de randa, perquè no va agradar ni a uns i uns altres. Uns esperaven que digui el valencià és una llengua que no té res que veure des de més. Exacte. El valencià és el català. O sigui, això era irreconciliable. Nosaltres vam fer una, ja en aquesta època, no al principi, una definició que era totalment paral·lela a l'altra. Era les mateixes paraules en unes mentre dies català i altres dies valencià. I sí que ha tingut un paper perquè d'alguna manera ha transformat moltes propis acadèmics. Jo he de dir que, encara que propugnara el que propugne, diguem, aquí en aquest llibre i en altres, malgrat això, havia coses que no m'atrevia del tot a dir. I ara l'acadèmia, diguem, ha fet que veig com a normals formes molt pròpies d'aquí sense caure certes de l'esparlenyà ni el localisme a ultrança. Però, diguem, sí que aquesta novel·la és més valenciana que l'anterior. O sigui, que sí que ens ha influït a tot. Diguem, ha influït el fet que dins de l'acadèmia hi havia gent, hi havia irreductibles, però hi havia gent, diguem, molt sensata, tant d'un costat com de l'altre, en punts de confluència, diguem. Gent molt sensata, com és Toni Ferrando, com és la... I gent que que accepten, diguem, la nostra gramàtica, diguem que el que els catalans donen com a opció B, mig acceptada, nosaltres la donem com a opció A, i l'altra és mig acceptada.
sigui, per tant, diguem, al final sí que s'ha arribat a una confluència en el qual es conjuga la com ho li diuen, la convergència amb la particularitat. Jo crec que sí que hem arribat a això. Encara que no del gust de tots, però sí que hem arribat a això. Mm-hmm. Pel que fa al model lingüístic, no? Això que estava vostè ara posant com a exemple, no? El tinent anglès, els propis editors, Vicent Baidal i Toni Sabater, van definir, no? Com a que el registre lingüístic utilitzat en aquest llibre era el valencià culte per al segle XXI, és a dir, un model de llengua perfectament homologable a qualsevol llibre que es pugui publicar. Però molt particular. Per exemple, a Barcelona, és a dir, el model lingüístic al que tots estem acostumats, però amb una utilització, diguem, sense cap tipus de complexe del llenguatge i sé que vostè ha definit com a castís, no? El llenguatge d'un valencià valencià no parlant, sí, de tota la vida. Sí, home, això ho diuen ells, jo estic molt agraït que diguin aquestes coses. I he de dir també que són els millors editors que he tingut al llarg de la vida. Això que he dictat en alguns editorials molt bons, concretament a Destino, que és el grup Planeta. I aquesta novel·la, ho dic ara, jo no ho tornaré a repetir, la vaig presentar primer als Premis Ramon Llull, que és com el Nobel del domini lingüístic català, o valencià o balear, i va quedar primera finalista, amb un altre títol. I estic molt content perquè, d'alguna manera, entre converses amb ells i discussions, i l'acadèmia, he aconseguit, crec, aquest punt difícil de fer equilibri. És com una corda tensa en l'aire i és difícil fer equilibri si no caures entre la convergència i el particularisme. I aquí ho he intentat, veurem què tal. Tan difícil és, diguem, escriure en valencià? Hombre, és difícil escriure en qualsevol llengua quan està en un procés, diguem, quan és una llengua inventada no és difícil, que és el cas de l'italià, que agarren el toscà i s'inventen una llengua que no té res a veure ni en el venecià ni en el toscà, ni en el napolità. O el francès, que una llengua cutre, popular i arrabalera, la fan finolis, com tot el que toquen els gabatxos. O sigui, per exemple, la R francesa, la R gutural, és burgúndia, no és del domini lingüístic llatí. I, bon, no, acabar eliminar les terminacions verbals, en un somalí, o dir la R esta. Abans de la Revolució Francesa, al rei li diuen sire, no li diuen ser, ni sire, ni res d'això. O sigui, tota llengua té un registre culte, a vegades no és que siga culte, és que és socialment alt. I la gent tendeix a imitar el registre alt. En totes les llengües, diguem, el cas, per exemple, a Catalunya, la llengua funciona millor que aquí, perquè el jefe de la fàbrica o el capatàs o qui siga, el patró, parla català. Llavors, diguem, els immigrants que s'instal·len a Bellvitge, que és un barri horrible a l'entrada, un barri a més a la francesa, en blocs d'aixecent, HLM, que es diuen, habitat de loyer moderé, que són blocs alts on hi ha tota classe de violència perquè és un model que eixes del bloc i estàs de s'enterra de ningú. Bueno, pues allí les dones són sàvies, les dones són molt llestes, els homes són uns burrots. I les dones diuen, vaig a donar-li al meu fill els elements necessaris per a pujar socialment. I, clar, a Catalunya volen que el xiquet o la xiqueta sàpiga en català perquè és la llengua que parla l'amo. I aquí, en canvi, com l'amo, no sempre, perquè tenim un empresariat que en bona part és valencià, del Roig, Sunyer, etc. Però en molts puestos no ho és. I no fan una necessitat del fet de parlar valencià, encara que es parli en castellà. Per tant, diguem aquí, el model de la transmissió materna, que és la que sol funcionar, no funciona. Els xics, de vegades, sí que tenen transmissió paterna. Però els xics són molt burrots i es educa el pare, que se'n van al bar, al futbol o als puticlubs. Diguem això, és una llengua masculina. En canvi, a les dones ara la cosa està canviant moltíssim, En canvi, diguem, les dones donen un altre tipus de transmissió. La transmissió materna no és tan de burrots com és la... I si triomfa, d'alguna manera, diguem, jo crec que és la que sol triomfar, diguem, la materna. I els xiquets aprenen valencià perquè la mare s'ho ha dit,
al igual que volgut que t'ensenyes, tu eres analfabet, provens de la Pobla de Casalla, però aquí has de parlar com el senyoret, i tu seràs un senyoret també. I això és el que ha fet que aquí no estiga tan... no ha tingut l'èxit que ha tingut a Barcelona. I a banda, mentre existia el conflicte de quina llengua, la de la Real Acadèmia de la Llengua o la de l'Acadèmia de la Llengua, la gent té una bufa mental que no s'aclareix. També és veritat que a dia d'avui la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, això ho coneix qui ho coneix, vull dir... La nostra també ho coneix qui ho coneix, però bueno, és cert que ho coneix qui ho coneix i no tenen cap pes social, però ja s'encarrega les províncies en donar-li rebombori. I bé, senyor Mira, se'ns està acabant el temps, però jo crec que són molt interessants les nostres reflexions sobre l'estat actual de la nostra llengua. Alguna desiderata de futur, algun... no anem a dir l'últim desig, no? Però o alguna reflexió per acabar aquesta entrevista? Bueno, primer, el conèixer bé i el treballar com la teoria de sistemes. Vivim una civilització urbana que té una sèrie de nivells que anirien des del barri fins al món. El barri, una regió cultural o econòmica, una regió ampla, una àrea metropolitana, etc. I vas tractant tots els nivells del sistema. La punyeta és que algun d'ells els tenim bloquejats. A Europa només pots arribar a partir dels estats. En aquests 90 es va escriure prou de com construir Europa i els estats. I es parlava de l'Europa de les ciutats, que és el que jo vaig tractar més, i l'Europa de les regions i de les regions culturals. Fixa't que el conjunt cultural, el continu cultural que aniria des del Roine, el Ròdano, fins al Segura, són llengües o són la mateixa o són cosines germanes, com és el cas de l'occità. O sigui, no només és un continu cultural, és també, diguem, un continu econòmic, és també un continu cultural. Per tant, si s'esclava això en el cap, primer, el ser distints d'alguna manera i especular amb això. Rendir-se compte de que França, l'estat francès, no hi ha un tall com ho marca l'home del temps, que és ideològic a tope. O sigui, que quan les vents arriben a Puigcerdà i es paren, o a Salses, de l'altre costat, i arriben, diguem, a Olivença i es tallen també. Una anècdota perquè tot no sigui tan... I, per tant, diguem, han de jugar, diguem, en aquests elements amples i saber conjugar, donar-li prestigi a la llengua i prestigi i també popularitat, que arribi a puestos, com arribava a l'Alqueria Blanca, per exemple. I si no, diguem, si perdem, anem més avall del 2% que tenim ara de lectors, mal rotllo. Entonces jo crec que sí que es pot arribar difícilment, perquè tens entrebancs difícils. Això no és Bèlgica ni és Suïssa. Diguem, sempre te posen com a model França, que és el que han de fer, és castellan, perquè França és un model despòtic, d'agressió cultural. Has de tenir en compte que el decret de Villers-Cotterêts, que és el que declara el francès com a única llengua de l'administració, és 200 anys anterior al decret de Nova Planta. Per tant, el poder francès és completament distint. Però a Europa hi ha molts models quant a la llengua i que funcionen bé econòmicament també. Tens el model plurilingüístic, en el qual en cada trosset la gent parla una cosa, el qual no implica que individualment la gent sàpiga altres coses, que és el model de Suïssa. En la Suïssa alemanya, diguem, els suïssos alemanys no saben francès, la majoria ni saben italià. Alguns sí, però són els que es mouen, com quan aquí et diuen, és que si aprèn valencià podrà anar a Honduras, Nicaragua, Salvador, i no sé què. Mira, vostè, és difícil que vagi a esos puestos com no vagi de turista de la mà d'un guia. O sigui, falta no li fan tanta. I són els altres els que han d'aprendre. Per tant, sí que hi ha un llarg camí. El model seria, mira, Bèlgica. Jo vaig viure 5 anys a Bèlgica i vaig treballar molt a prop dels belgues en la planificació urbana. Aquí sempre es pintaven com si estaven en guerra, barallant-se, diguem, els balons i els flamencs. No es tenen massa simpatia, però tampoc se tenen simpatia, diguem,
és de la meseta i és de la costa, però funciona, el país funciona perfectament, diguem, Bèlgica. I és un model en el qual cada unitat lingüística, els belgues tenen un doble model, per un model de les comunitats, que estan basades en la llengua, i el model de les províncies, diguem, que estan basades en coses pràctiques, com les carreteres. Doncs tu pots anar per una carretera belga, anar de Brussel·les a Lieja, que són de parla francesa, i a cada tom que fa la carretera, si entra dins del territori neerlandès, neerlandòfon, en comptes de dir Lieja, diuen Luik, 100 metres més allà. Tu, això és complicat, això són complicacions, però com quan diuen els catalans, se gasten els diners i tot això són complicacions que parlen tots els catalans, però són complicacions volgudes, com vostè té complicacions també, i me fan ara 50.000 rotllos seus que jo tampoc tinc necessitat. O sigui que sí que hi ha models lingüístics, ja la tira. Està el model finlandès, que tots parlen suec i finlandès. Està el model d'aquest tipus de model, està el de la millor frontera que es fa a la Primera Guerra Mundial, que tots són aberrants, perquè totes les fa França i senta les bases de les guerres futures, creant aberracions com Jugoslàvia, etc. Alsàcia, Lorena, etc. Però els que fan bé són els alemanys, que saben molt més, llevant a part al Hitler, però saben molt més de nacions culturals que no els gabatxos, que és tot això és França, només hi ha el francès. Però una bona separació és la que fan entre Dinamarca i Schleswig-Holstein, els territoris alemanys de la frontera. Normalment tu tens en la frontera, en el costat danès, hi ha més o menys un 20% de germanòfons, i en el costat alemany és més o menys un 20% de danesòfon, seria. Per on tirem la frontera? Pues on puguem, no és fàcil. Però la van tirar i tot el món i s'apanyen. En l'edat mitjana no tenien aquests problemes. Eren conscients que tots parlaven un romans, el seu romans. I les parles frontereres, com el panotxo i tot això, no eren més que deixalles d'eixe món en el qual el senyor Oriol és modern, que parla castellà, el senyor de Múrcia, d'on sigui, quan anava a Alacant, parlava en el seu panotxo. I el senyor de Alacant, quan anava a Múrcia, parlava en un valencià castellanitzat. Llavors sí que hi ha models imaginatius, hi ha molts, només falta que tinguem governs imaginatius, però només hi ha que veure-los, diguem, hòstia, veus allí la foto de família i diu, estos tíos és l'avorriment total. Molt bé, senyor Mira, doncs aquestes reflexions deixem este eixo del programa. Esperem que puguem tindre governs més divertits, no?, de cara a properes legislatures i que tinguin imaginació per a resoldre aquests problemes. Divertits, imaginatius i que sàpien també, Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.